Benvinguts y benvingudas a la ceremonia de entrega de premis. Bienvenidos y bienvenidas a la ceremonia de entrega de premios en la que no s'entregaran premis, no s'entregaran premis. Per què? Perquè el confinament és el que té. Però sí que aplaudirem molt als autors guanyadors i a les autores guanyadores. Us comento que no aniré traduint el català i el castellà, ja sé que ho he anat fent en les xarxes socials i tal, perquè en principi el Fora de Norma està pensat per ser bilingüe, però si faig la traducció simultània de tot, al final el que acabarà passant és que això semblarà una conferència de les Nacions Unides, y no. Entonces, decía que no voy a hacer todas las traducciones todo el rato, pero si me estás escuchando y no entiendes bien el catalán y necesitas traducción de algún tipo, yo te la hago sin ningún tipo de problema, ¿vale? De todas maneras, como decía, los ganadores quedarán colgados los nombres, se entiende, en la página web para que podáis consultarlos y tengáis todos acceso a ello, ¿vale? Pues nada, eso, que no serà això molt llarg, que les cerimònies llargues amb presentadors que es creuen graciosos al final acaben sent una pesadilla i estem tots pensant, digues ja els guanyadors i anem a fer el vermutet. Tampoc no hi haurà pica-pica, em sap greu. Estava previst, us he de dir, però al final no n'hi haurà. De pica-pica, així que haurem de deixar-ho per més endavant. Us prometo que quan sortim del confinament hi haurà una fiesta party totalmente. I ara molaria posar un fons de fiesta party. Fiesta party! De debò, us ho prometo, n'hi haurà. Bien, què us anava a dir jo? Feta aquesta introducció, anem ja al meollo de la situació, perquè si no això ens farà llarg. Després, si voleu, quan acabi de donar els guanyadors, ens quedem aquí una estoneta fent passar l'estona i podem parlar entre nosaltres. Bueno, vosaltres m'escriviu i jo us contesto si hi ha dubtes o el que sigui, vale? Doncs som-hi, aquest any hem tingut... Mira, em posaré de gala, va. Aquest any hem tingut 34 relats participants del concurs, que són bastants més dels que vam tenir l'any passat, per tant, això va bé i la gent està interessada. D'aquests 34 relats són 30 autors, perquè 4 autors han fet relats dobles, s'ho han jugat en lloc d'una carta a dues, i res, això que el nivell ha estat molt alt, de fet, sembla un clixé, però us he de dir que els membres del jurat ho han tingut realment difícil per triar els guanyadors. Els hi podeu preguntar a ells, alguns estan per aquí que els estic veient, l'Helena Crespi, està l'Eric... Segur que us poden confirmar que els hi ha costat molt això, triar. Però, finalment, s'ha arribat a una conclusió i anem al que ens interessa. Vaig a treure aquesta... Aviam, amb això? Ui, no, amb això no. Bé, pues res. Ja, sense res, ja hem fet la introducció. Doncs anem pel tercer premi. El tercer premi d'aquest any, d'aquesta segona edició del Fora de Norma 2020, i ara veurem si aquesta escriptura al revés funciona o no, si emet en mirall o no, farà molt riure si no emet en mirall, Mira, veus, l'Eric ens confirma que ha sigut molt difícil fer la tria. Vale, doncs, el tercer premi ha estat aquesta vegada per... La primera vegada de la Marta Alonso. Felicitats, Marta! Ué! Felicitats! De fet, la Marta ja és una coneguda del Fora de Norma. L'any passat també va enviar un relat i ens va encantar a tots també. Ara mateix no recordo si va quedar també entre els 3 primers, jo crec, oi? Bueno, Marta, si ets per aquí ens ho pots confirmar. Diria que no, deu estar treballant, és infermera la Marta. He de dir, abans que continuem i abans que hi hagi suspicàcies, que el procés de selecció d'aquests relats ha estat completament a cegues. Els membres del jurat mai no han sabut qui estava darrere dels textos, per tant, ha sigut completament un procés net. Jo no he participat com a jurat, perquè evidentment jo he sigut la que he gestionat les rebudes dels relats, però ja m'han encarregat de passar-los als membres del jurat sense
cap mena de nom que poguessin influir. Així que, felicitats Marta, estic molt contenta que tinguis tu el tercer premi. Anem pel segon premi, que estic també molt contenta, i ara explicaré per què. El segon premi d'aquesta segona edició del Fora de Norma 2020 és per... Anava a canviar el perfil, però no. Ai, el perfil. Per qui és? Pel relat Vull un altre massatge, d'en Marc Morató. Moltes felicitats, Marc. És un relat molt xulo. He de dir que jo me'ls he llegit tots, evidentment. I és molt guai aquest relat. M'ha agradat molt a mi. Era per mi també un dels primers seleccionats. Així que estic molt contenta d'estar alineada amb el jurat. Felicitats, Marc. Moltes felicitats. Tens un segon premi. I ara suposo que tots esteu desitjant saber quin serà el primer premi del Fora de Norma. Aquell premi especial que tots estem... Oi que sí, Pol? Que és molt bo aquest relat? Sí que ho és, sí. De fet, evidentment, ha sigut el segon millor valorat pel jurat. Aquest Vull un altre massatge. Molt original, molt xulo. Doncs, sense més dilació... com m'agrada dir això, Queda com de senyora, fa senyora, això. Sense més dilació, anem pel primer premi. Molaria tenir música, però no la tenim, així que... El primer premi és per un relat que porta per títol La teua mà, la meua mà, d'en Jordi Mallac, que a més diria que està per aquí com a espectador, així que, Jordi, moltes felicitats. No sé si has entrat i has marxat, però si estàs aquí, en directe, moltíssimes felicitats. És molt xulo aquest relat. A més, com veureu pel títol, La teua mà, la meua mà, està escrit en valencià, i és molt xulo. Per tant, felicitats. Felicitats, Jordi, tens el primer premi d'aquest Fora de Norma 2020. Enhorabona, aplaudiments, espera, vaig a tornar a posar el Hard Party. Aplaudiments per tots. Felicitats, Jordi! Sí, Jordi, veus que està en directe. Et felicitem tots. Mira, t'ho estan dient el Pol Sedierta, que és un dels membres del jurat, l'Helena Crespi, que és una de les membres del jurat, en Surfzone, que és el Rubén Giró, que és el corrector dels relats i per tant també se'ls està llegint. Així que, Jordi, moltíssimes felicitats. I l'Eric, que també t'aplaudeix. Així que res, t'aplaudeixo jo també. Espera, vaig a buscar. Podia haver preparat música o alguna cosa, però no. És igual. Així, a palo seco. Moltes felicitats! Però espereu, no marxeu encara. No marxeu encara perquè encara hi ha algunes sorpreses més. Com sabreu, Nuei, que és... Espera, que torno a posar-me vaig a posar-me seriosa. Va, amb la negra. Com sabreu, Nuei és una marca de lubricants. Si no els seguiu i no els coneixeu, us els recomano àmpliament perquè són de molt bona qualitat i molt fantàstic. I a més, darrere tenen un equip de persones meravelloses que s'han volcat en el projecte des del primer moment i estic molt agraïda. Doncs ells, com sabeu, fan des de l'any passat el Premi Especial Nuei al relat més innovador. Aquest any també han tingut problemes seriosos per triar-los. Ells ho trien també a cegues, sense saber els resultats dels altres relats, dels altres membres del jurat. I, doncs això, aquest any hi va haver una sorpresa. I la sorpresa és que el Premi Especial a la innovació de Nuei és per la Marta Alonso, per la primera vegada. Felicitats, Marta. Tens 2 premis aquest any. Tens el tercer premi del concurs, amb l'avaluació del jurat, i el Premi Especial de Fora de Norma. Per tant, fantàstic! Bravo! Espera, torno a posar Hard Party. Ué! Bravo! Bravo! Ara seria quan tothom s'aixecaria a la cerimònia d'entrega de premis i aplaudiria. I diria, bravo, Marta! I bravo tothom! Així que, fabulós! Felicitats, Marta! Però això no acaba aquí encara. No. Perquè els senyors de Nuei, que són molt macos, ja us ho dic jo, han decidit que hi havia un relat que els havia agradat molt
i que volien també que tingués un premi. Així que han decidit atorgar un accèssit a un relat que els membres del jurat també havien valorat bastant bé, però que no havia aconseguit cap dels 3 primers premis. Així que aquest premi accèssit que ha decidit atorgar Noell és per El plaer de llegir, d'en Josep Amorós. Josep, moltíssimes felicitats. Tindràs un lot de productes Noell, també, igual que el que rebran els guanyadors, el segon i el tercer premi, i res, ja el rebràs. Per tant, felicitats a Josep Amorós per aquest relat que també és molt xulo.